No, jo tinc un fragment de l'himne de la Sarsuela. Pues pareu. Jo cantava de... I eso també més, que estava molt animat. Però aquella se va creure. Sí, aquella se va creure. La servilleta està pegant-li. No, però... I és d'enya major i te diuen, és que els fills nostres ja és una... Una vegada és molt tochichosa, això s'acaba. Pot ser que sí, que és una mica tot de broma. No tenia acostumbrat a veure. Per nosaltres passa que... Els premis del fons del Maran. Seguida. Aquests diuen que són mudos, però no són tan mudos. Sí. Hem estat parlant de lo que conforme va el partit, conforme funciona. Han comentat que a partir d'enero es comencen ja el que van a ser els congressos locals. A partir d'enero, jo calculo que en enero s'acabaran. I bueno, simplement el partit està molt fort i les afiliacions estan augmentant molt i anem a treballar perquè Zapatero se'n vagi a casa. En la ronda normal, en els tres presidents provincials, avui en el president provincial, Alfonso Arrús, que a més és un gran amic, i bueno, pues hem estat parlant dels temes del partit en absoluta normalitat i en absoluta tranquil·litat. El Partit Popular és el partit més gran de la Comunitat Valenciana, ja estem prop dels 120.000 afiliats en aquest moment, i anem a parlar dels problemes, estem parlant dels problemes reals dels ciutadans. Els socialistes ja han resolt el seu problema principal que tenien en aquest moment, que era que la senyora Pajín fora senadora, a veure si ara poden preocupar-se ja dels problemes reals dels valencians, que són, sobretot, el grave problema que tenim en el paro en la nostra comunitat.